L'ésser humà ha produït 9.000 milions de tones de plàstic en la seva història i només un 9% s'ha reciclat. El petroli és una barreja d'hidrocarburs i és necessari per a la producció de molts dels plàstics. Segons quin hidrocarbur s'utilitzi, obtindrem un tipus de plàstic o un altre. Per exemple, si es fa servir etilè, el plàstic resultant serà el polietilè. S'utilitza el prefix poli ja que és un polímer, i aquest plàstic pot estar representat en els productes del dia a dia amb un número 1. El polietilè sorgeix a partir de la reacció amb un catalitzador de diverses molècules d'etilè. El producte d'aquesta reacció no és biodegradable, per això és una gran amenaça pel planeta. Hi ha altres alternatives per al plàstic que són biodegradables. Una d'elles són aquestes bosses d'escombraria que poden estar fetes de midó de blat de moro. El midó és un polímer ramificat de glucoses que el seu material orgànic, que prové de la natura, es descomposa amb més facilitat. D'aquesta manera podem utilitzar aquestes bosses per fer-li un favor al medi ambient aplicant els coneixements de la química.